El 2018, als carrers de Barcelona hi dormien 956 persones. El 1987 es va crear Arrels Fundació, amb la intenció i missió d'atendre i donar seguiment continuat a totes aquelles persones que vivien al carrer. La nit del 12 al 13 de juny, a Barcelona, realitzarem un cens. L'objectiu d'aquest cens és conèixer millor la realitat de les persones que viuen al carrer i així poder proposar polítiques d'intervenció efectives. Per fer-ho possible necessitarem uns 700 voluntaris. Amb la intenció de saber i conèixer per què les persones dormen al carrer, els voluntaris realitzareu una enquesta molt detallada. Per poder participar al cens, només has d'inscriure't en el formulari que trobaràs a la web. Un cop inscrit, nosaltres ens posarem en contacte amb tu i organitzarem tot el procés de formació.